En aquesta setmana es commemoren els 30 anys d'ençà que l'ONU va determinar que precisament feien falta polítiques i estratègies específiques pel col·lectiu de joves. Tot just en aquesta setmana hem hagut de patir les infumables declaracions del director de l'INJUVE, de l'Institut de la Joventut, i tot just en aquesta setmana l'Avalot Joves de la UGT de Catalunya. De nou us presentem la realitat del jovent a dia d'avui amb aquest informe, menys 35 no en boles, i la pèssima realitat que patirem quan ens haguem de jubilar. Hi ha dos factors clars que són els que penalitzen la nostra generació: la manca de creació d'ocupació i la manca de creació d'ocupació estable i digna, perquè més de la meitat dels joves que es troben en situació d'atur a dia d'avui no cobren cap tipus de prestació o subsidi, a més són aturats de llarga durada, perquè a dia d'avui, per molt que alguns diguin que no, precisament el treball que estem fent és treball precari, és treball que signem parcial, per 16, per 20 hores, és treball amb un poder adquisitiu un 40% inferior a fa 30 anys, un 25% inferior al 2008, és treball temporal, això és precarietat també, tot tenint en compte que gairebé el 100% dels contractes que es fan als joves són contractes temporals, tot tenint en compte que el contracte temporal més realitzat dels joves menors de 35 anys a Catalunya és el contracte per dies o setmanes, és un contracte per un temps inferior a un mes, i l'altre factor determinant que precisament ens perjudica a nosaltres, els joves, directament, és el no reconeixement de la nostra formació. Perquè a dia d'avui el nostre sistema, la nostra societat, el model productiu mundial ens demana que ens formem cada cop més i més. La realitat és que nosaltres, en acabar la nostra formació obligatòria, donem un pas i continuem amb la formació postobligatòria, però el nostre model, el nostre sistema de seguretat social, no reconeix el fet de que a dia d'avui, a diferència de fa 30 anys, abans els joves s'inserien amb 20 anys, a dia d'avui ens estem inserint amb 30, abans els joves s'inserien amb un contracte indefinit, a dia d'avui ens estem inserint amb un contracte temporal, abans els joves formats s'inserien cobrant 1.200, 1.500 euros fent la translació, a dia d'avui amb menys de 1.000 euros. Abans els joves s'inserien laboralment amb un contracte a jornada completa. Avui ho fem a 16 o 20 hores i el model de pensions, el model del sistema de seguretat social, precisament no reconeix aquesta realitat. És per això que des de l'Avalot Joves de la UGT de Catalunya exigim precisament en el si d'aquest sistema de seguretat social, que és un sistema de repartiment, és un sistema precisament que el que fa és solidari intergeneracionalment, el que estem exigint és que es reconegui aquesta inversió del jovent, degut a que aquest model reconeix i no deixa i dona empara a tot aquell ciutadà que ha invertit en el sistema. Entenem que nosaltres hem invertit en el sistema i en precedents, els joves que antigament feien la mili, precisament quan arribaven a la seva etapa de jubilació, se'ls reconeixia aquella etapa si els hi feia falta perquè havien fet presumptament una inversió envers el país, i de la mateixa manera ara la inversió és una altra, no és la mili, sinó que és la nostra formació. I és precisament per això que nosaltres estem demanant avui amb boles que es prenguin mesures, que hi hagi un pacte en fred, que hi hagi voluntat política i un pacte polític per poder reconèixer que la situació no és la mateixa i, per tant, s'ha de poder reconèixer aquesta nova inversió que estem realitzant envers el país en positiu i que, en canvi, a nosaltres ens afecta en negatiu.